així, vull dir, jo aquí sóc l'únic que està, per això no l'utilitza ningú, entens? Sí. Mira-te-la. El què? Home, que et miris la fitxa. Me marca la 103. La màquina se ven des de la central. I a la tercera s'aporta el material de rebuig. Dividit. Perquè tu tens sort, molta sort. Només hauràs d'estar-te dret. I 18 encarregat, 29 anys en aquest magatzem. I encara me n'hi podria estar 5 anys més. Saps el nom de l'empresa? Salvaleón. 176 treballadors. La majoria treballen a la fàbrica, que és d'on surten les partides d'astes que pel magatzem.